Estàs a punt de llegir la veritable història del Pare Noel. Sí, del Pare Noel. Potser te preguntaràs com és que sé la veritable història del Pare Noel i te contestaré que no està gaire bé qüestionar aquestes coses. I encara menys quan comences un llibre. Entre altres motius, perquè és de mala educació. L'únic que has de tenir clar és que sé la història del Pare Noel. Per què m'hauria posat a escriure-la si no la sabés? Potser tu no li dius Pare Noel. Potser l'anomenes d'una altra manera. Sigueu benvingudes i benvinguts altra vegada a Tàndem. Comencem aquí un nou programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Soc el Guillem, mestre, mediador literari, és que no surt en el guió. Sabia. Defensor de les biblioteques escolars i hobbit en potència. Què passa? Estem a final d'any, encara ho puc fer. Ja veuràs, l'any que ve t'asseguro que començaré bé. En el següent segur que ho diràs bé. Mira, em comprometo a començar bé l'any. En fi, i m'acompanya, com ja l'heu sentit, la Marina, dictora, lectora empadreïda i motivada de la vida. Com es nota que avui estem sols, Marina? Sí, una mica. Bé, aquest any a la prestatgeria ja veurem com ho farem, això serà un problema de la Marina del futur, sí. No tenim la web encara habilitada. És veritat. Les notes, per tant, no hi seran, amb totes les cobertes, però alguna cosa ens en pescarem. Sí. Xarxes, butlletí... Alguna manera per a fer-vos arribar. Ai, tinc ganes, del programa. Sí. Tot i que tinc també ganes de comentar una cosa. Crec que és el programa que això no està al guió i... No, ja sé què diràs, sí. És com que arribem a finals d'any i apareixen sempre els temes per fer divertir el Guillem. Ara és el moment que tu protestes. Sí, home, l'any passat vaig protestar per les estadístiques de biblioteca escolar. Molt bé. Ara va i surten el tema de les PISA, de les proves PISA aquestes. Clar, és que a més em toca per dues bandes, és a dir, tema lectura, mediador literari i tema escola. O sigui que pots comptar el content que estic. A més, vaig cometre l'error d'entrar a aquesta meravellosa xarxa X, en què tothom diu la seva. Sí. Del dia que t'ho vaig dir, parlaré d'això i veuràs... T'has relaxat una mica. Sí. Bàsicament, el que diré és deixeu treballar els professionals del tema, que són els mestres i les mestres, pregunteu-los què necessiten, deixeu que debatin entre ells, que debatin argumentadament, si pot ser, i amb estudis i aquestes històries, però deixeu que facin ells, que per això en saben, i per això han estudiat uns quants anys, que sembla de mentida, però aquí tothom s'atreveix amb educació, i l'educació és una cosa que estudies 4 anys, com a mínim, per arribar-hi, i no dic que tots els mestres i les mestres siguin bons, però n'hi ha que sí, per tant, si us plau, escolteu-los. I ja que hi som, i és una cosa provada, per això podem dir-ho, si pot ser, comencem a donar ja dinarons a biblioteques escolars i a començar a posar-les d'una punyetera vegada on toca, doncs ja ho tindríem. No solucionarem tots els problemes en una biblioteca escolar, però com a mínim algun segurament millor que en som ara... En fi. Sí, no sé com se podria fer, perquè realment jo crec que és un problema de com sempre, de donar veu a les persones adequades, però no se van a cercar, no? No sé. No sé. I d'altra banda, no només els mestres i les mestres que estan en actiu, també la gent que estudia i que fa estudis a la universitat, és a dir, conversem, posem-nos d'acord, fem un pacte d'una vegada i deixem de marejar la perdiu cada any amb noms raros, amb històries, no sé què, i comencem a ajudar perquè tot això comenci a funcionar una mica millor, perquè si no, els resultats són els que són i ens en anem a on ens en anem. Guillem per president. No, president no, cap granes, però aquestes coses, jo tinc un fill que diu que... Bueno, molt bé, igual que quan allò que... Al meu fill li agrada molt els contes que escriu i diem que això no és una bona idea. No, per favor. Doncs el mateix amb l'educació, que el teu fill o filla visqui una cosa no vol dir que la resta de nens i nenes i la resta d'escoles visquin el mateix. Ja. Vull dir que, en fi, ja està. Molt bé. Felicitar! Sí, clar, no sé com partir després d'això. No, que tot està molt bé, que aquí tenim coses molt maques per ensenyar. Que tot està per fer i tot és possible. Res, després d'aquest moment necessari, també, perquè per això estem aquí, no? Començam el nostre programa més ancià, bé, la prestatgeria en general, perquè és més anciana la de Sant Jordi que la de Nadal. Jo li vull donar moltes voltes en aquest programa.
sí que sí, qualcú que mos escolta té idees de què vos agradaria, quin format vos agradaria, jo crec que m'estic començant a cansar, però jo me canso molt ràpid. T'has començat a cansar de la manera que ho fem. Sí, sí. Doncs ja sabeu, idees... Ja veurem. Però fer una mica de repàs, Guillem, per favor, d'aquest any, ràpidament. És que ha estat un any que han passat moltes coses. Un any intens. Sí? Clar, 2023, això és des del gener. Sí, molt bé, Guillem, bravo. Bravo per la reflexió. Home, sí. Si comencem des de més a prop, hem començat la cooperativa, cosa que també és un d'aquests grans canvis. No és poca cosa. No. Seguim amb la cooperativa 3 mesos després. No és poca cosa. Exacte. De moment, bé, no ens hem mort de gana, que també és no, que tampoc és... S'ha de tenir en compte tot plegat. No sé, hem fet moltes cosetes. Hem anat a llocs, hem explicat la nostra tonteria a diversa gent que ens ha volgut escoltar. No sé. Ha estat un molt bon any, la veritat. Hem començat videopodcast. Hem començat un videopodcast, hem anat a la Setmana del Llibre. És vera? Clar. És que jo t'he dit per ahir que va ser fa una altra vida. I res, no mos miram molt les estadístiques, nosaltres, això ja ho sabeu, no mos les miram. No. Però Déu-n'hi-do! Sí? O sigui, ho has fet, és molt guai. Sí, de fet, t'he dit... Jo he de dir que en el estic fent refresh i no... No, jo només poso repasso estadístiques, per tant jo no les sé, No, i sabeu qui les repassarà? Na Rita, perquè... No, en realitat no les duc, val. Per fer honor al nostre nom. Però sí que les vàrem mirar. Per primer any les vàrem mirar. Hem crescut en tot, hem crescut en oients, en gent que mos escoltau fins al final, amb subscriptors que anau escoltant programa rere programa, i jo, la cosa que més vaig al·lucinar va ser el moment en què Spotify et diu quantes persones et tenen com a podcast més escoltat, que eren unes 364 persones, és que crec que me tatuaré aquest número de persones que estàu allà i és el podcast més escoltat, i estava com de 1.000 i pico persones dins el seu top 10. És que és fortíssim. 1.007 persones, per ser exactes. 1.007 persones. En el top 10. I 364 en el top 1. Veus? Ho he dit bé, Sí, ho has dit bé. És que és al·lucinant. O sigui, jo encara me sorprèn que algú ens escolti, i més a aquests números, que mai m'ho refiam molt de les estadístiques, però no és poca cosa, una altra vegada. Mira, el tinc aquí, 87% més d'oients, 116% més de reproduccions i més d'un 79% de seguidors. Ja me puc morir tranquil·la, ja. No et bat? No. I res, moltes gràcies, sempre ho deim, però és que sabem que són dates molt complicades per rebre un email de tàndem de hola, ens vols ajudar, ens envien la teva recomanació, ho sabem. Moltes gràcies a totes les llibreries i persones que mos heu enviat la vostra recomanació, i fins i tot a totes les que no heu arribat a temps, no heu pogut, no passa res. Des d'aquí, una abraçada als nostres amics de la Senda, exacte, que sempre són col·laboradors habituals. Veureu que no hi ha nota de veu, perquè s'han mudat. La llibreria és espectacular. Vos animam molt a que l'aneu a veure. Avui m'hi he estat hora i mitja, si fa no fa, que jo pensava que ja em donarien aquí les claus del lloc. És espectacular el lloc, és preciós, amb la mateixa... És l'esperit de la Senda, però més gran. Meravellós. Què? Potser que anem a tirar recomanacions o què? Sí, vinga. M'encanta. Ara estaré cohibida perquè és que ningú sabia les tonteries que fèiem durant els programes musicals. Aquí s'ha arribat a ballar, però clar... Bueno, ves que no passi avui també, jo no ho prometo. Han començat modositos, però res... Com vàrem fer ja a Sant Jordi, ho han dividit en diferents tipologies, perquè així, si tu només vols àlbum il·lustrat, vés-te'n a àlbum il·lustrat, si només vols narrativa, qui s'ho escolti tot ja, no sé. Li donem un premi, no sé quin, però ja pensarem. No sé què els hi pot interessar, però sí. I perquè som gent ordenada, tu, i ens agrada les coses ben fetes. És així. I començarem, com sempre, per àlbum, que he de dir que sempre era la categoria que guanyava per golejada, i de cada vegada la narrativa juvenil va creixent més, que li fa molt la competència, i això me fa immensament feliç, perquè vol dir, amb els 5 anys que duim 4 anys de podcast, ostres, això vol dir qualque cosa. Bueno, vol dir que alguna cosa s'està fent bé. No sé si tot, però que hi ha coses que s'estan fent bé, segur. Doncs mira, què t'apareix? Anem pel primer? Vinga, va, som-hi.
Hola, sóc la Fe de l'Espolsada i per aquestes festes voldria recomanar-vos En què somiava l'os de l'Albert Asensio. Un àlbum rebonic, no, el següent, que és un cant a perseguir els nostres somnis, a fer-los realitat, però sobretot, és un homenatge a la poesia, escrita, compartida i dita en veu alta. La poesia que sana i ens cura l'ànima. Bon Nadal! A veure, estim l'Albert Asensio, molt fort, molt fort. Jo des del Banc Blau, el que faci aquest senyor ja me té el cor robat. I he de dir que En què somiava l'os encara no l'he llegit. Jo sí, vaig llegir... Sí? Mira, justament a l'Espolsada, Veus? perquè estava allà... Quan ens recomanen coses és perquè els agraden i ho tenen allà davant, I realment és molt bonic. I a més, has vist que li ha fet un aparador? O sigui, li ha dibuixat l'aparador a la Fe. Ah, ostres, no. Que preciós. No hi era quan vaig anar-hi jo. Preciós, preciós. Ostres. Um, Anem al segon. Vinga. Hola, sóc la Marta Cava, sóc bibliotecària i la meva recomanació és l'àlbum il·lustrat I mira ara, de Shinsuke Yoshitake, editat per El dimoni pelut. Una història tendríssima d'una mare i un fill al llarg dels anys que farà la delícia tant dels infants com dels adults. Moltes gràcies, Marta. Mira, na Marta ha fet el salt. Sí, és que tothom havia canviat cap a juvenil, ella ha dit cap a l'altra banda, Molt bé. M'encanta. Home, Yoshitake és també d'aquests a tenir en compte, Sí. Sempre. Totalment. I és que a més tot el que fa... Bueno, és aquesta cosa crec que tenim una riquesa molt gran en el que s'està publicant avui en dia i les coses que tenim accés, perquè no, tot el que fa ell és molt diferent i és un gust que ho puguem llegir en el nostre idioma gràcies a aquí el dimoni pelut, per exemple. Anem a la següent proposta que me fa il·lusió. Vinga. Soc la Berta de la llibreria Zavara de Barcelona i us volem recomanar El circ Printimpram, una antologia de poemes de Daniel Harms, editat per Bacamú i il·lustrat pel Lluís Gai. Està ple de sentit de l'humor, de joc, d'imaginació. Un llibre genial per llegir en veu alta i perquè us el llegeixin i gaudir de la seva sonoritat i de la seva traducció. Han passat molts anys, però aquests poemes encara són ben vius. Feu-vos aquest regal. Sí, la meva compra de la Setmana del Llibre en català. Ah, molt bona, molt bona. I deia que me fa il·lusió perquè sempre és d'agrair que en un sector com el que estem, que tothom sobreviu en aquesta fragilitat, com comentàvem l'altre dia, sortim noves editorials que se vulguin animar amb el tema del llibre il·lustrat, no? Sí, i a sobre amb poesia, barrejant-hi poesia, i russa. I fent-ho amb rus, també. O sigui que per tirar-s'hi s'hi han tirat totalment. És una proposta arriscada i m'encanta. Na Berta és una d'aquestes recomanadores que tenen aquella veu que podríem fer, no sé, meditacions amb ella. Estem d'acord que aquesta gent... Hi ha gent, en aquest món de literatura infantil juvenil, hi ha gent amb molt bona veu. Amb molt bona veu, no com nosaltres. Bé, nosaltres tenim la que tenim. Tu tens una veu preciosa, sí, gràcies. Tens una veu molt radiofònica. I després estic jo. La podria tenir més, Bueno, va, molt bé. I anem a la següent, que és ben nadalenca. Som-hi. Hola, sóc el Pintent de la Carbonera i vinc a recomanar-vos Pare Noel de Raymond Briggs, editat per Blackie Books, una recuperació d'un àlbum dels anys 80 que ens fa molta gràcia perquè és un Pare Noel rondinaire en el qual veiem treballar durant tota la nit de Nadal. És un Pare Noel de classe obrera en el qual ha de fer parar per a descansar i menjar-se el seu petit entrepà i acaba rebentat del Nadal, acaba maleint-lo, però ens sembla entranyable i de lo més mono. Així que, bueno, esperem que disfruteu de l'àlbum i ens veiem. Bé, Pare Noel de classe obrera i mono. I mono, m'encanta. Tu ensenyaves aquest llibre, el relacion tant amb el màster i amb tu. Sí, el Ninot de Neu, és que entre dos l'ha recuperat, diguéssim. Déu-n'hi-do la tasca de recuperació que està fent entre dos. Sí, la veritat és que sí. I, clar, com que és del mateix autor, he pensat, mira, ja que hi és, anem-lo a recomanar els dos, fem un 2x1. I també temàtica molt nadalenca. Sí. Bé, no, aquí no, perquè no neva ni a la de 3, però vaja, en algun lloc nevarà. Sí, exacte. Cada vegada menys, em sembla, però bé. No te preocupis. L'aigua per la neu artificial no s'acaba, no te preocupis. Perquè després torna als rius. És que tu també Perdó. Bueno, doncs això, Raymond Briggs,
Teniu un 2x1. Exacte, els tenim fitxats. I què, anem a l'última? Ah, no, encara no, queden dues. Doncs anem a la penúltima. Vinga. Hola, sóc l'Àgata Los Santos de la llibreria Isop i la meva recomanació per aquest Nadal és un llibre de Bàrbara Fiore Editora que es diu El joven que compró la sombra del árbol, de Suzy Lee. És un llibre d'acordió, de format així molt vertical, i m'encanta per la composició, per l'ús del color, per la història amb l'enginy, per l'ús del color també dintre la tipografia. Un llibre fantàstic per regalar aquest Nadal i per regalar-se a un mateix. Gràcies. Boníssima, Àgata. És que me cau tan bé tothom. De Suzy Lee, és que en realitat, mira, un 2x1 pot enduten tota la seva obra, no? Sí. I la trilogia del límite ja de regal, També, perquè és que allò és per què no? Fixa't que molts diuen això de per regalar, per regalar-te, per infants, per adults. Quan parlem de què és bona literatura infantil, és això. És que no té més. És que quan ho recomanis saps que ha entrat a dins una edat, però la recomanaries a qualsevol persona, és igual l'edat, no? Al final no té gaire més secret que això. Totalment. No sé. De fet, nosaltres, de la llista que podríem fer perquè ens regalessin, realment hi ha una mica de tot. Tu te regalen llibres? Cada vegada menys, tenen por. És que jo no me regala ningú llibres. A mi tenen I por. dius, què punyetes passa? D'adults no me'n regalen perquè pensen que no me'ls llegiré. Vale. Això, number one. I l'altre, si és d'infantil i juvenil, no s'atreveixen perquè no saben què regalar-me. Ja, és una merda. O sigui, realment, perdó, Però jo sempre els dic, aneu a la llibreria, qualsevol d'aquestes que hem parlat 1000 vegades, i demaneu-los, que segur que saben alguna cosa. I més ara, que ens coneixen més, és més fàcil, perquè saben què ens agrada i què no. Per tant... Sí, mira, estic contenta que te passi com això. Sí. Sí, des d'aquí, no sé, en algun moment ho volia dir, ho dic més pes del que me pensava, que crec que també està bé encoratjar a la gent que mos escolta, a la gent que és mediador, que també s'autoregali llibres per adults, no? De mai abandonar aquesta part de la lectura íntima que tu fas per tu mateix, tot i que pots gaudir la bona literatura infantil i juvenil a qualsevol edat, i estem super d'acord. Crec que aquest moment de tu llegint literatura d'adults també te connecta molt amb el lector que tu ets, no? I crec que també és important. Sí, jo m'hi he d'obligar, és així, perquè sempre hi ha coses a llegir, però estic d'acord que val la pena també trobar espais, obrir ments, diguéssim, i mons cap endavant i cap enrere. Doncs mira, anem a per l'últim. Hola, sóc la Glòria Gorgs, bibliotecària, treballo a la Biblioteca Rocconvert de Granollers i us volia recomanar La visita de Núria Figueras i Anna Font, editat per Calandraca. És Premi Internacional de Compostela 2023. La història veu una mica dels contes tradicionals tipus El Tabalet, però protagonitzat per guineus. Núria Figueras fa un text delicat on no hi sobra res i amb un personatge molt, molt sorprenent. I Anna Font, que és una il·lustradora que apunta i m'agrada molt, però trobo que fins ara havia estat molt moderada i en aquí fa un treball excel·lent. Mira, jo m'agrada molt detectar, crec que de fet ho hauríem de posar a xarxes, cada any hi ha certs llibres que se repeteixen, que hi ha més d'una persona que els recomana. I és una mica simptomàtic, perquè a més cap recomanador veu el nostre drive amb totes... Ai, perdó, Jordi. Amb totes les recomanacions. Ai, ara he perdut el fil. Amb totes les recomanacions. Per tant, que algú se repeteixi vol dir qualque cosa. Aquí no repetirem l'àudio per qüestions òbvies, però en Pep Molist també mos havia recomanat aquest llibre d'Anna Glòria Gorgs. I el Guillem Fargas també anava... Perfecte. De fet, és seu. Vull dir, és meu. Per tant, per alguna raó el tinc. Començar a xerrar de tu en tercera persona jo ho faig molt. És molt raro. Realment, aquesta qüestió de... Tu saps qui ve a casa d'aquesta guineu o no? No l'he ni fullejat. Després d'això... Li fa una visita al silenci. I a partir d'aquí, com es deu representar el silenci, què passa quan apareix i tal. Ja me'l deixaràs. És d'aquells llibres bonics. Bonics i que et tiren una mica més enllà perquè no és tot literal. Ja, i t'hi fan tornar, no? Sí. Que bé. Doncs mira, amb aquest llibre tancam l'apartat d'àlbum i llibre il·lustrat. No sé, Guillem, si tu volies recomanar alguna cosa més. Mira, de llibres il·lustrats, jo havia portat un.
Vinga. que és La casa del ratolí. No sé si havia sortit a Sant Jordi passat, podria ser que sí. No sé, però ja està bé recuperar aquestes coses. A més, no sé si era l'editorial Godall, que va pensar una frase que era alguna cosa tipus és novetat fins que te'l llegeixes. O una, Sí, completament, completament. Això crec que m'ho gravaré a foc i al final, mira, jo m'ho he llegit ara, per tant... Sí. Sobretot perquè se publica tant que si vas amb el que és novetat segons el mercat és que te perdries un munt de coses, perquè això el pots descobrir 2 anys després i dius, ostres, com li han passat 2 anys ja no en xer, quina pena. Sí, no, i aquest té la gràcia, és això, La casa del ratolí, de Ecaré, de Jonathan Stutzman i Isabel Arsenault, que aquesta ja la coneixíem, juga amb una casa que està tallada, diguéssim. Ara obriré, no sé què passarà amb la tele, vull dir, jo obro i si es veu bé i si no, no passa res, d'acord? Aquí hi ha la casa dibuixada, sí. No sé si es veu o no es veu, però i és un ratolinet que arriba a un lloc i planta la seva casa. I a partir d'aquí van entrant animals a dins casa seva, i aquesta casa es va fent gran i tot es va creixent i juga amb aquesta idea de que pots veure l'animal dins i fora de casa, i bueno, juga amb la màgia aquesta de créixer tipus tenda de Harry Potter, no? Aquestes coses que es van fent grans i es van fent petites, té una cadència això que es va repetint però és diferent, no sé, ho trobo molt, molt maco i crec que val la pena entrar-hi per jugar una mica tot això. Que bé. I jo no venc tant a fer una recomanació com ensenyar el meu autoregal. Vinga, va, som-hi. Que això, compreu-vos-ho, de veres, compreu-vos encara que sigui per fer servir de coffee table. Saps? Els llibres que te compres per fer bonic? No, jo estic animant és preciós per fora, preciós per dins, preciós per tot. I si, a més, hi fiquem una altra vegada el tema del risc, o sigui, fer això, jo perdó, perquè sempre a París m'haig passat tota la fira fent el mateix. Fer això ha de costar tanta pasta, no vos ho dic, perquè té les pàgines d'això que estan... Hòstia, ara queda molt malament perquè no sé el terme tècnic per això, no? Però que estan juntes, no estan tallades. Per favor, Blex, Bolex, en totes les... Jo, això, ja m'ha fet el dia. Però ja ho tens. I a més és que Blex, Bolex té aquest punt de... Te'l podries llegir 10 vegades i te sents estúpida perquè sents que encara no has entès tot el que ell te vol proposar. Per això no sé per qui és aquest llibre. Jo sempre m'acosta més imaginar com mediaria Blex, Bolex amb un infant o un jove. Mira, saps que últimament m'està passant bastant? Que em trobo amb llibres que penso molen, són molt bons i si començo a analitzar-los literàriament, són molt bons, ostres, però jo no sé com el mediaria amb infants. Sí, doncs, i jo amb ell me passa molt. De fet, el de Vacaciones ho vaig dur a la universitat a estudis literaris per mostrar mira quines virgueries se pot fer, no? I com ell representa el temps a través de l'imatge a Vacaciones. Però amb aquest també me passava, és estrany i té aquesta densitat que té ell. Però mira, el volia ensenyar perquè és que crec que gràcies Libros de Zorro Rojo per haver duit aquest llibre aquí, no? Qui el compri ha de tenir una bona esquena o una bona espatlla per portar-lo, Que va, és que a sobre no pesa res. És meravellós. És molt gran. No pesa. Mira, una mica. Una mica. Compreu-lo. Res, va, passam a la següent categoria. Sí, musiqueta. L'any passat crec que vam ser més internacionals i aquest any hem anat a catalanó absoluta. Fantàstic, m'agrada moltíssim. Sí, clar, per anar variant aquí. L'any passat crec que hi va haver fins i tot una Mariah Carey, saps? Una cosa així ben... Què tenim ara, Mariana? Quina és la categoria? Mira, ara tenim la categoria de narrativa infantil i juvenil i hem decidit juntar-la perquè torna a haver
un o dos de narrativa infantil. Ja mos va passar a Sant Jordi. No sabem què està passant. Narrativa infantil tenim alguna cosa, allà. Igual que dèiem narrativa juvenil, potser anem fent... Sí, ha crescut molt la narrativa juvenil i, de fet, ja ho comentarem, però, ostres, crec que tenim una sort, però una sort com a lectors i mediadors de juvenil amb el panorama que tenim ara, perquè crec que és un panorama... conec més el panorama català que el castellà, però, ostres, que no sé si tenen d'editorials independents que apostin per això de... Tens La Tribu, i no és per donar aquí autobombo, no? Però tens això, Sembra llibres amb les seves llavors, que són una cosa meravellosa que mos ha passat a la vida en el juvenil. Tenim Indòmita apostant pel fantàstic. Ostres, jo crec que estem en un moment que realment aquestes editorials estan posant llibres en circulació que moltes vegades, si t'hi fixes, no surten en castellà, perquè no hi ha aquest nínxol d'editorial independent que decideix apostar pel juvenil. Ostres, és que crec que tenim una sortada. I crec que se demostra en que tanta gent recomani juvenil. Infantil, doncs, bueno, es fa el que es pot. Es va fer. No, hi ha coses molt bones, I veritat. tant. Però, bé, hi ha camí per córrer, en aquest sentit. Va, vinga, anem pel primer, que mos enrotllem molt. Hola, sóc la Maria Gajas, professora de secundària i mediadora de literatura infantil i juvenil. La meva primera recomanació és Les noies, de Ned Schaap, editat per Nandibú. Es tracta d'un llibre de 7 relats on l'autora reinterpreta contes tradicionals posant la noia protagonista al centre i fent una actualització molt xula. Un retelling imprescindible per mi, crec que de molt bona qualitat, acompanyat d'unes il·lustracions superpotents que el complementen les narracions d'una manera fantàstica. Aquesta autora, per si a qualcú li sona però no la situa, és l'autora de La nena del far, que de fet va ser Premi Llibreter a l'any 2021, perquè, mira, així fas constel·lacions. Fantàstic. Ja us diem ara que anem amb pressa, perquè de cop ens hem plantat a la meitat del programa, així pim-pam. Per tant, saps que xerrant de molt. Haurem de fer... haurem d'anar ràpid. Per tant, vinga, següent àudio. Si una tarda de juliol, un borinot, d'en Pep Puig. El protagonista té 14 anys i jo penso que aquesta novel·la, tot i que està adreçada al públic adult, en principi la poden llegir lectors de 14 en amunt i connectar perfectament amb aquest personatge que de cop i volta engega tota una investigació perquè sospita que un senyor que ha entrat a la sabateria de la seva àvia podria ser el seu avi, que en teoria havia mort a la Guerra Civil. Hi ha molts elements, però sobretot aquesta manera de narrar les adolescències d'en Pep Puig, que ja comença a ser marca de la casa i que és una manera d'escriure-les, de retratar-les, de narrar-les, sense cap prejudici, també sense jutjar, també sense alliçonar, i que em penso que pot ser molt interessant que els lectors joves descobreixin aquest autor començant per aquest llibre. Mira, estic contentíssima no perquè sigui de l'altre, sinó perquè era un llibre que jo volia dur aquí quan feien les nostres recomanacions, però no volia que quedés de ja està Ana Marina hablando de su libro. Aquest llibre, de fet, també és una recomanació repetida, perquè en Pep Molís també l'havia... Pobre Pep. Ens ha recomanat molt, ja apareixerà, però... Sí, és vera, per aquí l'han censurat. Pep, t'estimam molt. I m'apareix una aposta valenta, perquè, de fet, és simptomàtic que l'hagin recomanat aquí per un públic adolescent, perquè des de l'altre fins i tot van tenir aquest dubte, no?, de si anava a la col·lecció juvenil o si anava a adults, perquè en Pep sempre està en aquest camí, i crec que és molt útil. La Marta Cabo va fer fa un parell d'anys agafar llibres per adults i dir, ei, mediador, que aquest pot ser molt interessant per joves, no? I mira... I a sobre de Tina Vallès, que, per cert, ja ho diem des d'ara, suposo que hauran fer un programa de recomanacions sí, en algun moment. Sí, jo crec que sí. Escolteu el seu podcast. Exacte. Ja hi ha un altre podcast de literatura infantil i juvenil. Ja és un tema prou consolidat com perquè convisquin. No, i a més fet això per la Paula Jarrín, per la Tina, i ara... I la Carlota Torrents. Gràcies, m'ha salvat aquí això.
Jo vaig escoltar el primer, no sé si n'han tret un altre, jo he escoltat el primer. Sí, jo també he escoltat el primer. I endavant, o sigui, sí, moltes molt ganes contents. de que segueixin. Molt contents. I a veure si hi ha una col·labo per allà. Vinga. Proposem-li, per què no? De moment anem a escoltar un altre àudio. Vinga. Bones festes, soc la Maite Cusó de la llibreria Pebre Negra i avui us vull recomanar un llibre que m'ha agradat moltíssim. Es diu Els Bandolaire. És un llibre sobre la història d'una noia que es diu Vilja, que se'n va de vacances i tot d'una una furgoneta els barra el pas i la segresten. La nostra protagonista viurà amb aquesta família bandolaires meravelloses aventures, aprendrà una vida diferent i passarà un estiu inoblidable. Us el super recomano, que el gaudiu molt. Sí, sí, un llibre molt divertit, molt curiós també. L'he fet a un club i a alguns els hi va costar d'entendre perquè hi ha molts personatges, molta història, però... És vera, tu vas fer el club. Sí, però realment interessantíssim, molt d'humor, d'aquests que m'agraden a mi. Sí, això anava a dir, és que és 100% tu. Sí, sí, home, això que robin carmels i coses i que no els importin els diners és meravellós. En fi. Vinga, va, a per la següent. La meva tercera recomanació és una novel·la juvenil. Es titula Parla, és de la Lori Hals Anderson i l'ha publicat recentment l'Altra Tribu. Aquí ens trobem una protagonista femenina, adolescent, que comença a l'institut i el curs no li va gens bé perquè ella arrossega un trauma d'una cosa molt forta que li va passar en una festa al final de curs anterior. Com aquest fet que ella li va passar l'anirem coneixent de mica en mica i d'aquesta manera entendrem què li passa, per què li costa tant comunicar-se i quina ha estat la reacció de tot l'institut i de tot el seu cercle després de que passés el que va passar. Molt bona novel·la per fer-ne un club de lectura, per exemple. Jo no vull dir res. Altre editorial, vinga. No vull dir res. És que és meravellós, llegiu-lo, de veres, no és perquè... Jo crec que sí que has de dir, perquè al final qui el coneix millor que tu? Ja, però que tampoc no vull aquí... Se m'adona millor vendre els llibres dels altres. Però vaja, jo vaig plorar molt. O sigui, que el llibre m'ha tocat moltes tecles. I és que subscric tot el que ha dit la Maria. Doncs ja està. Premi Memorial Astrid Lindgren d'aquest any, l'autora. Perquè això sempre ajuda. Home, i tant. A més, aquí la gent sap què és el Memorial, saps? Perquè no és un premi molt de màrqueting, no? Saps? Ja. Res, va, vinga, seguim. Soc en Pep Molís, bibliotecari, i recomano L'ampolla de la sort, de Chris Wormel, un autor que coneixem per àlbum il·lustrats i que últimament ens presenta novel·les. L'ampolla de la sort és una novel·la de Robinsons en la qual hi ha un noi que naufraga i va parar en una illa que hi ha un altre nàufrag. La relació és entranyable i tot el que s'hi narra no té res de versemblant. La versemblança salta pels aires a cada moment. Tot i això, allò que proposa captiva i es fa llegir amb ganes i interès fins al final. Ja tenim aquí en Pep. Hola, Pep. Mira, ja que abans ens queixàvem del tema de la narrativa infantil, és molt d'agrair la feina que està fent Anima Llibres, sobretot des de la seva col·lecció a l'Arca, que ens du autors internacionals com Timothée Fonbel, per exemple, o Chris Wormel, fins a autors d'aquí, com el Germán Machado ha publicat allà, o l'Eulàlia Canal també. Sí, que crec que està fent molt bona feina per la narrativa infantil, no? I vist que les coses que no són versemblants. Clar que sí, que la realitat és molt avorrida. Doncs vinga. Anem a per l'últim. Va mirar-se'l de més a prop. Semblava un os d'allò més estrany. Era de color marró, un marró més aviat brut, i tal com havia dit el senyor Brown, duia un barret estrambòtic, amb ala ampla. Des de sota l'ala ampla, dos ulls grossos i rodons observaven la senyora Brown. Bé, doncs jo soc en Marc Calabart, mediador literari, una de les potes de Tàndem, i us recomano que prepareu una bona tassa de te, unes pastetes o uns torrons, sofà, manta i aquest clàssic de la narrativa anglesa, Un os anomenat Paddington, de Michael Bone, reeditat ara de nou per Viena amb traducció de Maria Rosic. Un llibre ideal per llegir aquestes festes amb els nostres infants o també nosaltres, com a adults. Deixa'm dir una cosa, abans de res. Perdó. No. No seré jo qui recomani el fast fashion, però he de dir, ja vaig avisar la Fe de l'Espolsada, a una cadena de roba interior i de pijames que traduït a l'anglès seria el secret de la dona, de les dones.
Ostres, m'està costant, saber... Val? Jo no diré, no faré publicitat, però han fet tota una línia de pijames, de necessers de Paddington. Ho dic perquè, mira, per una vegada que la literatura infantil... O sigui, que pots llegir el Paddington vestit amb coses de Paddington. Sí. Molt bé. Sí, no és que m'apareix una fantasia i ja està. I a partir d'aquí ja la meva aportació... No, ja està. I com que ho diu el Marc Alabart, és de tàndem, no podem dir una altra cosa. No, i és un gran clàssic, és un gran clàssic. Però sí. Va, vinga, jo crec que hem d'anar... Musiqueta. Vinga. Anem a musiqueta. Si no ens pares, Jordi, ja, llavors baixes la musiqueta, podem passar-nos aquí estona, ballant i fent el ja parleu, home. M'ha recordat molt quan a l'escola m'ho feien cantar i ningú cantava a temps. Tu no t'ho feien fer? A l'escola cantàvem superbé, nosaltres. No. A Lourdes es canta molt bé. Escola pública de Pollença, cantàvem tot, però està malament. Ostres, què? Coneixement, no? Sí, aquesta és la teva secció. Coneixement. Som-hi! Hola, estimats tàndem, soc la Paula de Llibreria Lots i us vull recomanar un llibre molt especial, perquè si fa poc sabíem tot i tot sobre les gallines, ara ho sabrem tot i tot sobre les ovelles. Amb aquest ovellari, la enciclopèdia definitiva de l'Hilària de Monti, Camila Pintonato, amb traducció del David Quinart i, cal remarcar, la revisió de la Maria Carbó, editat per Andana, podreu descobrir les 1000 delícies de les 1000 ovelles. Doncs és que és meravellós, ovellari, gallinari, jo ho trobo fantàstic. O sigui... De fet, l'altre dia xerrava amb la Mònica Baró, que ella deia això, que l'obertura del gènere ha fet que vagin a per les coses concretes, que ja no hi ha com coses enciclopèdiques dels mamífers. Els animals de granja, no? Sinó que tot és molt concret i se confirma molt amb les recomanacions que mos han arribat, de fet. No sé, jo ho trobo meravellós que pogués fer un llibre només d'ovelles. Sí. Em sembla meravellós, ja està, no puc dir una altra cosa. Gran amant del gènere. Vinga, anem a veure què ens ha dit la Mònica Baró. Si voleu saber-ho tot sobre el procés olfactiu, heu de llegir Olorà, aromes, essències, pudors i pestilències, que acaba de publicar Zahorí, conjuntament amb l'editorial del CSIC, del Consejo Superior de Investigaciones Científiques, que n'avala el contingut. És un llibre atractivíssim, escrit i il·lustrat per la Berta Pàramo, una divulgadora que ja coneixem d'altres títols que ha publicat anteriorment, i que és un magnífic exemple de com es poden fer llibres de coneixements de qualitat, encara que siguin de petit format, assequibles i sense renunciar al rigor. Aquest títol és el primer de la col·lecció Ments Curioses, que promet moments molt interessants i molt bones lectures. És que veus el que xerrava? Sí. No, i Berta Pàramo ja porta uns quants llibres que ens han agradat molt. Zahorí també. Zahorí també, per tant, és que m'agrada això que sigui petit format, perquè els llibres de coneixements tendeixen a ser molt grans en general. Sí. N'hi ha que no, però en general tendeixen a ser molt grans i, ostres, que n'apareguin petitons, no? Com, bueno, no sé si l'has portat, el de l'Anna Juan. Sí, vale. De fet el vull recomanar. Per això, no dic res més. Deixes. No, pues, vols fer-ho ara? I així ja està. Vinga, perfecte. Vull perquè també és de petit format. Sí, ara. Quina fantasia, Ana Juan. Así es la muerte, 38 preguntas mortales de niñas y niños, escrit per Ellen Duty i Anna Juan Cantabella, que ja ha vengut aquí unes quantes vegades, il·lustrat per Andrea Antinori, i publica Wonder Ponder. Wonder Ponder ja sabeu que fa aquestes caixetes amb propostes per tractar filosofia amb infants, que són increïbles totes les propostes que tenen, i han estat 3 anys escrivint aquest llibre, a partir de tallers que han fet a diversos països del món, demanant als infants quines preguntes tenien sobre la mort i les han respost totes aquí. És que m'apareix... És que anem de propostes valentes, però és que apareix una tonteria. Decidir no tractar la mort no com una metàfora, no emprant metàfores, no emprant símbols, sinó, és una cosa que des del moment que tu te planteges la teva pròpia... que estàs viu, te planteges la mort, i és una cosa que
que com a infant genera molta curiositat, no? I que a vegades són més els adults que ho trobam un tema molt inquietant com per tractar amb ells. I aquí se veu, no? Tenen moltíssima curiositat, a més, les il·lustracions, l'Andrea els va fer sense haver llegit la resposta d'elles, per tant, les dues coses se poden considerar una resposta. Elles te proposen, si t'ha interessat aquesta pregunta de, per exemple, ¿el cuerpo se muere todo a la vez? Doncs ves a la resposta tal, qual i qual. No? Després, altres coses d'interès sobre temes relacionats, que és un llibre que també se pot llegir de tantes maneres. És un llibre molt complet. Sí. És un llibre molt complet, que a més juga amb això, la pregunta-resposta, que també és molt agraït. Realment és fantàstic. Que elles són tan bones, responen tant sense pèls a la llengua, de manera directa, clara, però tan divertida. És que m'ha encantat. A veure si el fan en català, no ho sé, això. No ho sé, jo m'imagino que això deu ser... Què ha de fer? No ho sé, no perdó, sé. Sempre estic igual. Però van per la segona edició, cosa que és molt bona notícia. Des d'aquí jo poso €1 perquè ho feu en català. Molt bé, vinga, següent. Soc en Pep Molist i recomano el llibre Origen, de Nat Cardozo, editat per Libros del Zorro Rojo. M'ha semblat un llibre de no ficció extraordinari, una mirada actual a una vintena de pobles i la seva llarga història, a la seva defensa del territori, de la llengua i de la forma de vida tradicional. Cada doble pàgina un poble, amb unes il·lustracions precioses que desdibuixen la frontera entre les persones i l'entorn. Molt recomanable. Molt d'acord. Molt d'acord. És espectacular. Només la coberta... I les il·lustracions interiors que són brutals. Sí. I després el text està bé, s'entén, i que crec que també és molt, molt complet en aquest sentit. I això, és d'aquests espectaculars. Ja. És d'aquests que busquen també allò. Vinga, aquí estic. Que va ser goig de veure, Ole. no? Sí, és molt guai. I anem per la joieta que ens proposa la Glòria Gorgs. Hola, soc Glòria Gorgs, bibliotecària, treballo a la Biblioteca Roconverd de Granollers i us vull recomanar Llibre de meravelles de Pere Ginart, editat per Libros del Zorro Rojo. Ginart, que és un artista multidisciplinari que es reinventa amb cada nova obra, ha fet aquí un recull de diferents sèries infinites d'objectes i formes naturals a l'estil dels quaderns naturalistes del segle XIX. Ell diu que és un inventari il·lustrat de gairebé totes les coses vives, mortes i imaginades. Realment és un llibre que et fa explotar el cap, és un llibre difícil de classificar perquè no saps ben bé quin objectiu amaga al darrere, però és un llibre que no te l'acabes. Penso que a les mans de qualsevol infant és un llibre que donarà moltes, moltes bones estones de lectura i creació. Té molta raó la Glòria, perquè això no sabíem posar-lo. No, clar, tu t'envies l'àudio, tu després decideixes en quina categoria fiques les coses i el vaig posar aquí, però és que... Per posar-lo a una banda, realment. Sí, el pots posar a qualsevol lloc, no? No. El vam veure a Montreal quan vam anar-hi fa uns anys, això jo m'ho he imaginat. No sé, és possible que estigui traduït. Si no el vam veure, jo l'havia vist en alguna banda i recordo pensar el mateix que la Glòria explosió al cap. Sí. Buah. Perquè el que es veu a la coberta és el que hi ha al llibre, O sigui, sí. tot d'objectes que van dialogant, es van transformant en ells mateixos, no? I ja està, és que no hi ha més. Bueno, no hi ha més. O sigui, és brutal que hi hagi tot això. Sí. No sé. És que és un artista superinteressant. I jo com a llibre inclassificable, que també torno una altra vegada, i potser és del meu desconeixement amb la canalla, però que el veig més per regalar a un lector així com nosaltres, que no sé com faria la mediació durant molta estona d'aquell llibre, no? Amb un infant, però ja dic, pot ser el meu desconeixement. Per això, qualsevol persona que li encanti llegir, és que, de fet, vaig estar a punt de comprar-me la Montreal perquè m'agraden molts llibres sobre llibres, al final no me'l vaig comprar, i com bé l'ha tret en català, són 101 maneres de llegir a tota hora, de Timothée de Fontbelle, i amb il·lustracions de Benjamin Schott, que és un tàndem increïble. I bàsicament el que va fent és recopilar diferents maneres que tenen els infants de llegir, no? Una compilació així molt tendra, en clau d'humor, si llegeixen sobre la taula, si llegeixen el plat principal, la passarel·la, la geneta, el vaquer, diferents postures per llegir. Mira quantes idees que et dona. M'apareix un catàleg
espectacular, de totes les maneres com se pot llegir un llibre, no? Si algú es pensava que només es podia llegir assegut... El previsor que només llegeix l'essencial. Sí, és que m'ha pareixit... Quina monada. Com així llibre inclassificable que és un molt bon regal, trob. Doncs ja està, tu, a totes les escoles i llavors vés a saber, potser et trobaràs nens llegint a la barana de l'escala, no passa res, escolta, tot bé. I vinga, va, arribam al final del programa. Santa nit, plàcida nit, Jo pensava que te posaries damunt la cadira. Home, no, perquè m'han dit que no puc tapar la càmera, llavors no em puc posar. Baixa, pobra. Arribam a una mica a la miscel·lània sempre que feim final. Aquesta música queda com molt... molt sacra tot. Que és la secció de còmic i poesia. No? Perquè que bonic la poesia amb Santa Nit. Amb Santa Nit, tens tota la raó, Guillem. Ostres, tu ja estàs perdó, tornada, sí, no passa res. Anem a escoltar la primera recomanació de còmic, va. Hola, sóc Joan Portell, professor i crític literari. La novel·la que us voldria aconsellar de cara a aquest Nadal seria més que una novel·la, és una novel·la gràfica que es diu Trucada perduda, de Nora Dasnes, editat per Meraki i amb traducció de Blanca Busquets. Per què aquest llibre? Doncs bé, essencialment és un llibre en el que trobem un plantejament diferent del que serien els atemptats terroristes i sobretot les derivades d'aquests atemptats amb les diferents víctimes. El tractament de les víctimes, a vegades ocultes, que són aquelles que han viscut de prop l'atemptat però no tenen ferides físiques, sinó que tenen sobretot ferides psicològiques. Tot parteix d'un atemptat a Noruega que, com bé recordareu, va matar més de 60 joves a l'any 2015. Vinga, endavant. M'ha agradat molt aquest hola, del principi del Joan, m'ha semblat brutal. Profund. Sí, com el llibre. Com el còmic, no? No sé, no sé què comentar, la veritat, perquè jo encara no l'he llegit, he de dir, però Meraki m'està sorprenent molt. O sigui, va traient coses que sigui bo, però me descol·loca. Bé, potser... Perquè treuen moltes coses diferents, si no sabries dir... estan recuperant, doncs, estan fent molt còmic, però també molta narrativa, no? Tenen aquesta cosa de... Però sempre arrisquen bastant, no? Sí, sempre no ho sé, però hi ha algunes coses bastant... I aquest, jo tampoc l'he llegit, francament, però a veure, si el tema és el que és, Déu-n'hi-do, no? A veure què. Va, anem a la següent. La meva segona recomanació és Molly Wind, Bibliotecàries a cavall, un còmic escrit per la Catalina González Vilar, il·lustrat pel Toni Galmés i editat per Astronave. Un volum de 3 històries on coneixerem la Molly Wind, que és una nena de 9 anys que viu als Apalatges i que té un cavall. Viurem amb ella moltíssimes aventures, veurem com aconsegueix transformar-se en una bibliotecària a cavall, portant llibres amunt i avall. Un personatge que ha vingut per quedar-se segur i que serà un clàssic. És que us n'enamorareu. És un còmic boníssim, a mi m'agrada molt. Pesa una mica, per tant no l'aguantaré gaire estona, ja ho dic ara. és bastant... No és lleuger com el de Blex Boys. No. Però perquè conté molta aventura, molta història, realment, a més, en aquest context de Far West, bibliotecaris a cavall, tota aquesta... tot aquest relat, no? És un embolcall molt bo i molt bonic, que li dona un molt bon escenari a tot el que va passant, no? Home, Déu-n'hi-do, l'èpica que li dones a unes bibliotecàries, no? Que això està molt bé. Total, no? I a més, no vull explicar gaire cosa, no? Però és realment un personatge d'aquests que t'acaba... Que se te queda de dins. Sí, i no només aquest, dins del llibre, del còmic, n'hi ha diverses i és molt. Doncs vinga, el recomanem. I per últim? Des del Petit Tresor us recomanem Petititeses, un poemari escrit per en Pep Molist, il·lustrat per l'Alicia Varela i editat de manera brillant per l'editorial Babulinka.
Petititeses es vol posar l'èmfasi en aquestes petites coses, en aquest petit detall del quotidià, no? Petiteses properes, fantàstiques, bestials, naturals. Un llibre de poemes imprescindible i que hauria de tenir cabuda en les nostres biblioteques i espais de llibres. Una abraçada. Des d'aquí el petit tresor, moltes gràcies, perquè mai s'obliden de la poesia. No. De fet, el Germán Machado, el llibreter de Petit Tresor, és poeta també, i és d'agrair, la veritat, que aquest gènere no se quedi de fora. I atrevir-se a fer una recomanació d'un títol de petititeses també és de valorar. Gran, Guillem. Doncs sí, en Pep ja me'l va sorprendre amb el tàndem que va fer amb Babulinka i l'Alicia Varela amb el de Rastellera de Colors, que era meravellós i era... Sí, i queden molt bé tots els juntets, per cert. O sigui, no només... Estem avui molt decoradors, No, visualment estan molt ben cuidats, és que Babulinka li posa un carinyo a tot el que fa, que fa que l'objecte esdevingui una joia, no? I el que hi ha dins, doncs, també ho és, i per tant tens aquí una combinació perfecta. I ara sí, tenim el programa de recomanacions. Tu vols afegir alguna cosa? No, jo crec que ja... Avui no hi ha sorpreses, no hi ha ningú espontani. Meravellós. Això és fer trampa, perquè això me torna... Havíem acabat molt bé amb el Santa Nit, però no, sempre amunt. I res, això, volen tornar a agrair una altra vegada a tota la gent que ens ha recomanat i a la que no ha pogut també, perquè sempre és molt d'agrair en aquestes dates tan complicades la predisposició i l'ajuda. I voldria aprofitar per esperonar-vos a tots que en els vostres regals, siguin perquè siguin no només per infants, per adults també, que sempre hi hagi un llibre i sobretot que tingueu paciència, que cerqueu amb temps, que són dates complicades per tota la gent que se dediqui al comerç, per favor, sigueu simpàtics i res. I jo, per la meva banda, aquest era el meu consell, que la bona gent sempre va bé. I res, ja farem una aturada a tàndem i tornarem passat Reis. Sí, res, que l'any 2024 esperem poder seguir aquí una mica més, seguir acompanyant-vos, seguir fent el tonto de tant, que també està bé, i si pot ser envoltat de llibres, doncs millor que millor. Perfecte. Adéu. Adéu. Si aquest episodi t'ha deixat amb ganes de més, en trobaràs totes les notes a tandemlish.cat. La producció, el guió i la idea d'aquest programa és de Guillem Fargas i Marina Llompart. El logo i la identitat gràfica és de la Maria Mora. La magnífica sintonia és de Carlos Arjona. El disseny gràfic és de la Cristina Rubió. El nostre tècnic meravelles és Jordi Bartomeus. Gràcies a la Núria Ferrer per fer-nos de guia BTV, a Carlos Fernández per la realització de vídeo i a la Laura Sangrà per ser la veu que vos dona la benvinguda al programa. Gràcies a tots els convidats pel seu temps i el seu entusiasme. I finalment, gràcies a tu per la confiança. Gràcies per escoltar-nos i recomanar-nos un any més. Així ens fas arribar una miqueta més lluny.